infantils, presidents i membres de les juntes gestores de les comissions de la nostra ciutat, falleres i fallers, familiars i amics, molt bona vesprada. Com bé han dit, soc Mila i soc santjaumera des de ja fa molts anys. L'any 2008 vaig ser fallera major d'aquesta comissió i l'any següent, dama de la fallera major de Xàtiva, Laia Martí. Mirant un poc enrere, potser jo estic avui ací en part per ella. Mai i jo ens coneguérem treballant i connectarem molt. Això va fer que jo començara a ajuntar-me amb les seues amigues, que avui en dia ja són les meves amigues. I en aquest grup estava Pili, la mare del nostre president infantil. Des d'aleshores i al llarg del temps, Pili i jo ens hem demostrat la nostra amistat, ja que sempre hem estat una per a l'altra. Tant és així que quan jo vaig ser fallera major, ella va ser la meva mantenidora. Per aquest motiu, quan em va proposar que fora jo l'encarregada de dirigir unes paraules a Rafa, no podia dir que no. I això, que a mi estar avui, així davant de tots vosaltres, m'ha llevat passant uns quants dies. Però és un privilegi per a mi estar avui així i no podia deixar perdre aquesta oportunitat per tornar-te tot el que m'has demostrat a mi sempre, i t'estimo. I tu, Moni, què dir-te també? Que estaves convençuda que anava a ser jo, estaves en el cel. Quant que m'ha costat fer-te creure que no. Espero que almenys tingueres algun dubte. Les nostres vides es creuaren l'any 2018, quan Martina i Lucía començaren a veure la veu. A partir d'ahir i a poc, també hem creat una bona amistat i juntes formem un bon tàndem. Hem passat molt bons moments i qualsevol excusa és bona per a nosaltres, els viantes, per fer com vol. No sé qui s'ho passa millor, si els nostres fills o nosaltres. Hem creat una molt bona pinya. Mostra és que Martina avui té una fila sencera, plena dels seus amiguets de classe. I ben prou que volia que estigués amb ella. Moni, eres una tia molt valenta i res t'ha impedit complir el somni de la teva Martina. I ja em poso el que hem vingut a fer així, dirigir-me a ells, als nostres representants infantils, Rafa i Martina. Mirant-vos, feites il·lusions als vostres fills. Rafa, eres un xiquet extraordinari. Avui estàs nerviós i molt emocionat, però saps què? Tot això són sentiments que tenim els que estimem la festa de les falles per damunt de tot. I tu has demostrat que la vius intensament, gaudint de cada presentació per llarga que hagi sigut. En cada acte has estat més que a l'altura i a tots els escons on has estat ens has representat amb molt d'orgull i sentiment. Rafa, tens un cor més gran que aquest teatre. Tot aquell que et coneix et vol, i molt. Perquè com ja he dit, eres bo, o com diu ta mare, massa bo. I saps què? Persones com tu faran d'aquest món un món molt millor, que falta ens fa. Estic segura que arribaràs on tu vulguis arribar. I què puc dir-te de tu, Martina? Primer que res dir-te que un dichós virus ha fet que la teva amiga Lucía no pugui estar avui així. Està molt trista i m'ha dit que te diga que te vol molt i que us hem vingut. Aquests dies, mentre preparava aquest discurs, li preguntava a ella: Lucía, dis-me un poc més sobre Martina. Com és? I ella me dia: mama, Martina és molt divertida, molt xerradora i com a totes nosaltres li encanten els xismes. Ah, i és superfan de Kimberly Loaiza. Martina, eres santjaumera des de no fa molt, però ja sents com la que més. Al costat de Rafa heu gaudit de cada acte. Abans d'aquest any no us coneixíeu, però heu creat una amistat que durarà per sempre. Tingueu un vincle especial. Els dos us compenetreu. Una és la tempesta i l'altra la calma. Si ho passeu tan bé junts que no necessiteu res més. Avui ja comença de veres el vostre any. Disfruteu al màxim cada moment, que encara que són atípic és de veres. Això és un obrir i tancar l'ulls. Així que espremeu-lo i en uns anys, quan preneu el botó de la memòria i recordeu aquest any, soltareu un somriure d'orella a orella i possiblement alguna llagrimeta. Per la meva part, sé que els dos, junt a Yolanda i a la companyia de tots nosaltres, ens representareu i gaudireu d'aquest any al màxim. I ja per acabar, agrair a cada un de vosaltres per formar part d'aquesta gran família fallera.
Tots junts farem que aquest any sigui inoblidable, ple de riures i sobretot de molt d'amor, que com ja he dit abans, tanta falta ens fa. Moltes gràcies a tots, visca Xàtiva, visca les Falles i visca la Falla Sant Jaume! Ara és el moment d'escoltar les paraules